pot aprendre de tot, no? Perquè tenim una oferta molt àmplia, tenim des de cursos d'informàtica, cursos de memòria, cursos de costura, manualitats, història, de tot, hi ha cursos de tot. Però ja des del punt de vista ja més personal, ja deixaríem la part acadèmica, què es pot aprendre, què es pot treure d'aquests cursos? Doncs sobretot es pot treure companyerisme, amistat, solidaritat, conversa, empatia. Nosaltres es posem tot el que hem fet durant tot l'any i tot el curs i es posem tot el nostre esforç, el que és el patchwork, el que són les bosses, el ganxet, tot. Muchas cosas hemos hecho, detalles como bolsos, colchas, camino de mesas, diferentes tipos de decoración, un poco de todo.